Bon vespre. En nom de l'Associació de Festes de la Plaça Nova, sigueu benvinguts a la Casa dels Entremesos. Benvinguts i benvingudes. Veig moltíssimes cares que crec que no ens havien vist mai per aquí a la casa. És un gran plaer que avui vingueu aquí. D'altres sí que ens coneixem d'altres activitats. Aquí a la Casa dels Entremesos, un centre de cultura popular i tradicional, on hi ha diverses entitats associades que organitzem activitats de cultura popular. Per tant, és un plaer acollir tanta gent, sobretot gent del Tarragonès que heu vingut i gent que sou de Salomó i que viu a Barcelona. Sigueu molt benvinguts a la Casa dels Entremesos. Bé, no us he d'explicar que avui estem aquí per parlar del llibre de l'Antoni Virgili, El ball de Sant Crist de Salomó, història, tradició, mite i identitat 1843-2022. Aquesta presentació la fem en el marc del cicle de presentacions i produccions de cultura popular i tradicional de la nostra entitat per les relacions i el coneixement de les festes i elements declarats Patrimoni d'Interès Nacional. Nosaltres, la nostra entitat, som els organitzadors de les festes de Sant Roc de Barcelona, una festa declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional el 2017, que arriba a les 436 edicions, i el Ball de Sant Crist de Salomó ha estat declarat Element Patrimonial d'Interès Nacional amb una trajectòria d'almenys de 180 anys, més de 180 anys. Bé, jo intentaré ser breu perquè no us explicaré què és el Ball del Sant Crist de Salomó, perquè tots el sabeu i ara en parlarem al llibre, encara que m'hauria apuntat a fer una ressenya sobre el ball. Crec que tots som coneixedors, però sí que és important dir que en aquest llibre, tal com diu l'Antoni, es revisen i actualitzen els coneixements relatius a la història, l'art i la literatura que giren a l'entorn del mite del Sant Crist. Molt especialment les representacions del Ball de Sant Crist com a espectacle, com a dinamitzador d'una important activitat cultural, associativa, social que té incidència en el poble, com a signe de cohesió i d'identitat de la comunitat, en aquest cas de la vila de Salomó, i com una contribució, també diu l'Antoni, com una contribució per la defensa de la llengua i de la identitat catalana. Tothom que treballa a la cultura popular, al final, en definitiva, aquest és l'objectiu. Així, ens posa de relleu aquest llibre, precedents històrics i tota l'activitat que cada any es generen al voltant de les representacions d'aquest ball parlat. A més, en el llibre es presenta una completa i detallada evolució dels darrers 50 anys de la representació, des del 1972, quan el taller d'escenografia de l'Institut del Teatre va dissenyar una arquitectura renovada de l'estructura de l'espectacle, les línies mestres del qual es mantenen en l'actualitat. El llibre, en definitiva, com diu l'Antoni, pretén descriure i posar en relació tots els components que genera la tradició del Sant Crist per tal d'oferir una síntesi global, i el pròleg de l'obra del Jack Grau, que comptem entre nosaltres aquí a la sala, com a gran coneixedor, com una persona que fa molts anys que també brega la cultura popular del país, ens fa aquest pròleg del llibre i la vila que està fet aquí a la meva dreta per en Raimon Casals, que és mestre del Ball del Sant Crist. L'autor, l'Antoni Virgili, de Salomó, del 1956, una bona anyada. És doctor en Història Medieval de la Universitat Autònoma de Barcelona, ha exercit de professor d'Història Medieval a la Universitat Autònoma de Barcelona entre 1994 i 2023. S'ha especialitzat en la recerca dels processos de conquesta i colonització de la societat cristiana i feudal a la Catalunya Nova, a Tarragona, a la vall de totes les comarques del sud, la vall de l'Ebre. El resultat ha estat la publicació de bastants llibres i articles en revistes especialitzades. Actualment, com hem pogut comentar abans, està treballant, està codirigint un projecte d'edició de textos del segle XII de la Catedral de Barcelona. Ha publicat també 2 monografies sobre Salomó i és membre actiu, com no podia ser d'altra manera, de l'associació del Ball del Sant Crist de Salomó. Per presentar-nos el llibre, contem a més
més, tenim l'honor de comptar amb dues altres persones punteres tant en el ball parlat com en la cultura popular, en aquest cas també barcelonina. Ells són el Raimon Casals i l'Amadeu Carbó. En Raimon és un estudiós de la cultura popular, dels balls parlats, de les danses processionals, de la Catalunya Nova especialment, folclorista i coneixedor de la cultura popular i tradicional. Destaca per la seva activitat en la recuperació dels balls tradicionals i treballa en el món del teatre i de la interpretació. Dirigeix el Ball del Sant Crist de Salomó, d'una manera integral, diu aquí, coreografia, teatre i és mestre de ball. I l'Amadeu, no cal ni presentar-lo aquí en aquesta casa, de llarga coneixement en aquesta casa també, folclorista, és escriptor, gestor cultural, activista del món festiu, de la cultura popular i tradicions, gegants, bestiari i tot això que ens dediquem alguns locus més. I entre altres coses ha estat coordinador de l'Inventari del Patrimoni Material de l'Arquitecturat de Barcelona i també coordinador del programa radiofònic Festa Festa, recentment guardonat amb el Premi Joan Amades. I l'última experiència així una mica estrambòtica que hem tingut l'Amadeu i jo ha sigut col·laborar amb la presentació de l'òpera L'Elixir d'Amore, en el qual hem introduït també una petita cunya de la cultura popular tradicional catalana en el que ha estat la representació de L'Elixir d'Amore de l'òpera popular de Barcelona. Bé, dit això, ja dono pas als nostres convidats, en aquest cas el Raimon Casals, perquè ens parli d'aquest llibre de l'Antoni. Bona tarda, bon vespre, és un moment que jo tinc la veu forta i sé com dos, però... gràcies, bona tarda. Jo soc el Raimon, actualment soc el mestre del ball. En Xavier ha dit, director, de fet m'agrada conservar el nom, diem, que al segle passat es deia la persona que tirava endavant tots aquests balls parlats, i que en diem alguns mestre del ball. Del ball perquè és un dels balls parlats, com molts dels d'aquí que sabem que són de la zona, i els que no doncs us mig explico. El ball parlat és un gènere teatral molt propi de la zona de la Catalunya Nova, bàsicament del que seria el Penedès, Camp de Tarragona, i són petites representacions teatrals de carrer de diversa índole. Tenim de caràcter religiós, de caràcter satíric, de bandolers, d'històries, que podien passar en el moment. És un tipus de gènere teatral que s'ha conservat, bàsicament el trobem el que sabem tot el que són els balls de diables o els balls de gitanes, que conserven tots aquests parlaments i aquestes petites representacions. I en el cas de Salomó, que podríem dir que és potser l'únic ball d'aquest tipus que s'ha conservat, que ha tingut una continuïtat històrica, sobretot al segle XX, que és el moment que desapareixen gairebé tots, i que gràcies a aquest fet, en el seu moment la Generalitat li va donar la titulació d'element festiu patrimonial d'interès nacional, que cal dir que és l'únic ball parlat que té aquesta catalogació. Hi ha altres balls, com balls de diables, que estan dins d'una festa que ha estat declarada patrimonial, però no trobem cap element que sigui tractat d'aquesta manera. Això és bàsicament perquè el Ball del Sant Crist ha tingut una continuïtat durant gairebé 200 anys. Sí que és cert, després l'Antoni hi entrarà, suposo, que és un costum del poble, no era fer-ho cada any, com ara entenem les coses que s'han de fer anualment. A la població el ball es feia cada 15 anys, una mica generacionalment. El fet és que la memòria es anava comunicant entre les generacions i aquesta continuïtat és la que ens arriba. Actualment, els puristes del gènere ens diuen que Salomó que fem no és un ball parlat. I diuen molta gent que es dediquen a fer pedagogia sobre l'autenticitat d'aquests balls. I són precisament també gent que volen recuperar balls parlats que fa més de 100 anys que, per exemple, no es representen. El cas de Salomó no és així, el cas de Salomó és que aquest ball se segueix representant i no s'ha deixat, no l'hem perdut. De fet, el gran valor és que dins de les mateixes famílies aquest amor i aquest coneixement s'ha anat transmetent
Per tant, és un tret identitari de Salomó. A més, és cert que el ball actualment es representa en un format molt més teatral, es representa dins de l'església, amb tota una vessant escenotècnica considerable, perquè en el seu moment, cap als 70, en aquella època dient que les coses ja feien una mica d'olor antic i el canvi generacional, doncs la gent, aquell lloc que es feia potser no interessava, Salomó, el poble i la gent implicada van fer una cosa que jo sempre he pensat que devia ser en el seu moment molt temerària, que és volem seguir fent això però ens hem d'adaptar, no? Adaptar-se o morir. I intel·ligentment, i gràcies també suposo aquí a la idea i a l'ajuda del Fabià Puigcerver i de tot l'equip del Diago Pericot i l'equip de l'institut, que els hi van suggerir posar el ball, perquè el ball no s'ha representat mai dins de l'església, fins a l'any 72, doncs van fer aquesta proposta, la gent de Salomó la va comprar i portem més de 50 X anys, 53, fent el ball a l'església. És cert que si mirem tècnicament o fil parlant de la definició d'un ball parlat, doncs potser ara no entraríem en aquesta categoria. El que passa que com nosaltres defensem, hem defensat i defensarem, és que la nostra capacitat d'adaptar-nos és la que ens ha fet sobreviure, si no possiblement aquest ball no es representaria actualment. Tot i així, encara que estiguem en un format teatral, el ball té les mateixes característiques, o les té bastant, les que són, diguem, dels balls parlats. Diem que és un ball parlat perquè els canvis d'escena, doncs si en un teatre a vegades és un fosc o es tanca una cortina, en els balls parlats al carrer hi ha un petit component musical i un petit component coreogràfic que és el que permet els canvis d'escena. Això en el ball actual del Sant Crist es conserva perquè hi ha tota una sèrie de ballets intercalats en les escenes que et recorden una mica tota aquesta part més antiga. Evidentment també tant l'inici com un pròleg primer i ara des de fa pocs anys hem recuperat la figura del diable que tenca el ball amb un parlament d'actualitat que es renova cada any i que conserva purament el sentit i l'estructura d'aquests balls originaris del XIX que es transformen al XX en el nostre cas i arriben a l'actualitat amb plena vigència. Aprofito per dir que això es fa els 4 diumenges de maig, tindrem a l'entrada uns fulletons interessants que es poden comprar entrades per internet i que em sembla que a partir de demà o demà passat es posaran ja a la venda. Per tant, sí, Maria? Oi? Però sí, veig que fas així amb el cap. Vull dir que si no l'heu vist mai i no el coneixeu, doncs teniu l'oportunitat ara al maig que ve, els 4 primers diumenges de maig, per veure'l. És una cosa curiosa, i sempre dic que s'ha de veure almenys un cop a la vida, i sobretot pel caràcter i pel que implica, doncs, com he dit, això és un tret identitari d'un poble de 450 habitants, perdut al mig de la vall del Gaià i no ve de pas, per tant és molt curiós i molt singular que això es conservi amb l'energia, la vitalitat que té i amb la implicació d'un poble, perquè en el fons és Salomó i el ball van de bracet, una cosa sense l'altra. No es faria, de fet no es podria fer perquè necessita moltes mans. Acabo, que no tinc ganes, ja m'ho crec que ja hem aturat. El que em voldria dir d'aquest llibre que ha fet l'Anton, tots, si consulteu bibliografies, sabreu i haureu vist que del ball dels Sant Crist de Salomó, per sort, tenim força bibliografies, s'han escrit coses al llarg dels anys, vull dir que no és un element desconegut dins del patrimoni festiu català, però aquest ball aporta una cosa, aquest treball aporta una cosa nova. A part, diem, de tota la feina que l'Anton ha fet d'actualització de referències històriques, hi ha tota una part, que és aquesta part de història oral, que no s'havia recollit encara mai, i que en aquest llibre, doncs, per primera vegada apareix. Ja em recordo un dia, fa uns quants anys, amb tot un seguit de gent gran del poble que es van reunir precisament arran del congrés que es va fer, l'últim congrés que es va fer de Balls Parlats a Tarragona,
que els van reunir per parlar del ball perquè ens expliquessin coses. I clar, ja sabeu que quan s'obre una caixa d'aquest tipus comencen a sortir anècdotes, històries que són la vida d'aquest ball. En aquest sentit, l'Anton, moltes d'aquestes informacions les ha transmès i per tant diem que aquesta part oral tenim la garantia que no es perdrà perquè la deixem per escrit, que és un valor, i de fet, gràcies a aquests coneixements, nosaltres hi ha coses dins de l'actual ball que hem pogut recuperar, per exemple, el Teutor del món, insisteixo un altre cop, amb el tema del diable, que ha sigut complicat la seva reincorporació, però que gràcies a aquesta gent que ens parlava del diable, que actua per última vegada l'any 1925, de com feia la seva entrada dins del ball i del caràcter que tenia, que hem pogut tornar a posar en valor una figura històrica del ball que, a més, com que és una cosa, diguem, de mal, el diable associat a la maldat, normalment ni els textos ni les referències en parlen. Per tant, era un personatge que sabíem que hi era, però no sabíem res fins que ens van començar a preguntar-nos coses i a recollir-ho. Llavors, amb aquest llibre, que està molt ben fet, molta feina al darrere, recull tota aquesta part que és, penso, molt important per la història del ball i de Salomó. Bon vespre a tots. Primer de tot, he de dir que des d'aquí feu molt de goig. Per tant, hi ha la predisposició a valorar el que estem dient des de la taula i a valorar sobretot aquest llibre, El ball de Sant Crist de Salomó, història, tradició, mite i identitat. Doncs això ja és més fàcil, perquè quan presentem un llibre no us enganyeu. El que volem és vendre'l i que la gent se'l llegeixi. Per tant, els que presentem un llibre estem obligats, a llegir-lo prèviament, que no sempre passa, i també a deixar-lo bé i a deixar bé l'autor, però en aquest cas les dues coses són merescudes i són fàcils. Primer de tot, jo diria que entre en Xavier i tu ja heu presentat el llibre, ja l'heu presentat i ja heu dit tot el que s'havia de dir. Per tant, jo només faré uns petits embuts, a mi seré breu, intentaré ser breu. Primer us diré què faig jo presentant un llibre del Ball de Sant Crist de Salomó i quina és la meva vinculació amb el Ball del Sant Crist de Salomó. Jo vaig descobrir el Ball del Sant Crist de Salomó, com moltes altres coses, de la mà del Jan Grau. Era l'època que érem parella de fet festiva, perquè anàvem a tot arreu plegats movent-nos amunt i avall en un país que no hi havia internet en aquells moments i que, escolta, m'han dit que a tal lloc hi ha... T'ho dic perquè trucaré a l'Ajuntament de... I anava així, això. I el Jan em va dir, escolta, hi ha una cosa que t'interessarà, que es fa a Salomó, jo ja havia sentit a parlar, només havia sentit a parlar del Ball del Sant Crist, no el coneixia, i em diu, i jo hi baixo. I baixo, crec que era un dimecres o un dijous, el 18 d'abril del 1997. Només aquell dia hi ha una fotografia al llibre. Per això he pogut datar-lo, el dia que vam venir, era el 25è aniversari del ball i es feia una taula on hi havia, hi eres tu, Jan, com a moderador, hi havia el Iago Perigot, hi havia el Joan Bornat, i no sé si hi havia algú més en aquella taula. El Pep Bargalló. Exacte, i el Guillem Jordi Grells. De fet, jo ja només coneixia, quan vaig entrar, coneixia en Jan i en Iago Pericot per temes de teatre. Ja aquell any vaig presenciar la representació i amb en Joan Boronat vaig seguir mantenint un fil de contacte fins que ens va deixar. Per tant, aquest va ser la meva descoberta del Ball del Sant Crist de Salomó, una descoberta que per mi va ser molt enriquidora perquè vaig descobrir allò que sempre diem, que la cultura popular és viva, evoluciona i s'adapta a les circumstàncies perquè si no, senzillament moriria, desapareixeria aquella manifestació perquè deixaria de tenir interès. I d'aquí, d'alguna manera, agafo el fil que deies de les definicions sobre l'any parlat. Les definicions de cultura popular sabem que normalment acaben que no funcionen. I pontificar sobre cultura popular sempre surt un sigui trencat, que sempre hi ha, no una excepció, n'hi ha no sé quantes, que fan que aquella persona que ha pontificat normalment acaba de peus a la galera. Dit això,
entrem ja una mica en el que jo resaltaria d'aquest llibre. D'entrada ho resaltaria tot, però resaltaré coses, no? Per exemple, és veritat que hi ha una bibliografia anterior del Ball del Sant Crist de Salomó, hi ha un llibre fins i tot amb 2 edicions diferents del Medo, una dins de col·lecció i una fora de col·lecció, que el va fer en Bargalló, però la distància d'aquest llibre amb aquell és abismal ja en el temps i per tant en la recerca, en la informació, en el cabedal i sobretot en la mirada. Aquesta, la mirada de l'Antoni al Ball del Sant Crist de Salomó és molt important, després parlarem de la mirada que li fa, perquè és una mirada de 360 graus. Ell com a acadèmic hagués pogut fer un llibre estrictament sobre les dades històriques del Sant Crist de Salomó i tal, però com que ho coneix, ell forma part, és art i part, dona una mirada de 160 graus i posa en valor d'altres coses que ara aniré descobrint. Per exemple, m'ha interessat molt la manera en què s'ha fixat, tot i que ja teníem articles, teníem bibliografia, s'ha fixat, jo penso que d'una manera definitiva, com va ser aquest pas d'un ball parlat que es fa al carrer i que si es força una evolució vol dir que estava en crisi d'alguna manera, i que es fa, podríem dir un encàrrec, podríem parlar d'encàrrec, una proposta doncs als professionals del món de l'escena, del país, els millors d'aquell moment, els més arriscats, els que, estem parlant de Fabià Puigcerver, estem parlant de Lleó Pericot i d'altres noms que van arriscar molt i molt i molt a les propostes teatrals. De fet, una cosa que d'alguna manera en el llibre explica, diu, bueno, primer ens vam pensar que agafarien la proposta i dirien, no, això no va per nosaltres. I doncs sí. Anava per ells aquesta proposta i van fer una reproposta de ball parlat, del Ball del Sant Crist de Salomó, a l'interior de l'església. Per mi, que s'hagi fixat el relat de manera rigorosa, documentada, per mi és molt important. Per mi, L'altra gent no, potser dirà, bueno, això ja ho sabíem, no cal, però pels que som de fora també ens ha anat bé. Per mi, un altre dels punts importants d'aquest treball és que l'Antoni Virgili fa un text que s'entén. Això és bàsic. Darrerament, o al llarg de la història dels llibres de cultura popular, trobem molts textos que no entenem. És a dir, no sabem què s'explica, ni com s'explica, ni per què s'explica d'aquella manera. Aquest s'entén. És a dir, i reitero d'abans, ell és un acadèmic, ell hauria pogut fer un text acadèmic 100%, però ha optat per fer un text rigorós 100%, que és diferent, i s'entén, i el podem entendre tot. Per tant, aquest llibre és per tothom. Aquest llibre és per tothom, com el Ball del Sant Crist de Salomó, que és per tothom. L'Antoni, i això es nota molt en el llibre, abans us deia els 360 graus, és art i part d'aquest llibre. Però a més ell això s'ho estima. Ell no ha fet una recerca de el vescomte de no sé què... No. Ell ho ha viscut, per tant té una part vivencial aquí, ell hi és aquí dintre, i això es nota. Però a més ha sabut amb mestratge, i això sí que és complex el que ha fet, que és la balança que estigui equilibrada, perquè hi ha una dimensió de rigorositat històrica, a l'historiador, aquí està, perfecte, impecable. La dimensió tracta la dimensió patrimonial, tant material com immaterial, d'una manera també impecable. Abans dèiem que ha recollit tota aquesta part que de vegades els historiadors no la recullen perquè com que no hi ha paper, que és l'oralitat, i que l'oralitat és importantíssima, perquè jo sempre dic que l'oralitat moltes vegades és un element prenyat, que aquesta oralitat ens acaba portant a unes fonts determinades que ens permeten descobrir coses que ni ens havíem imaginat. I després hi ha una cosa que per mi aquesta per mi és molt important, perquè aquesta és la clau de tot plegat, que és la dimensió comunitària. El Ball del Sant Crist de Salomó el podríem agafar ara
jo el podria representar en una companyia de teatre professional i, potser ballarien millor i tot, Potser ballarien millor i tot, i potser la representació tècnicament seria perfecta. No tindria ànima, no seria res. Perquè el patrimoni immaterial, és a dir, i ara que se m'entengui, vivim en un moment que hi ha un discurs patrimonialista molt fort en tema de la festa i de vegades prioritzem la forma i aquest element patrimonial a l'element comunitari. Quan aquest element patrimonial no té sentit si no hi ha aquest element comunitari. L'ideal sempre és trobar aquell equilibri, no? Però si no hi ha element comunitari, no funciona. Moltes vegades en els debats, ara que veig els esbats per aquí també, moltes vegades en els debats diem jo tinc un debat amb això, no? Hi ha esbats que, per exemple, que prioritzen és que nosaltres ballem de creació i ballem així, bueno, sí, però la gent ja s'ho passa bé, la gent està cohesionada, la gent està organitzada, perquè a vegades és més important que tinguem la gent cohesionada i que balli, potser no tan bé, sempre i quan, s'ha de ballar bé, però manteneu la idea, no? La idea d'aquesta dimensió comunitària de que la gent faci pinya, de que la gent faci poble. Tant és així que a mi hi ha un capítol que m'agrada molt, que és el capítol dedicat 3 pàgines a una rossada. Que és... Es dedica... En aquest llibre hi ha 3 pàgines dedicades a una rossada. Per què? Perquè aquesta rossada és molt important. Perquè aquesta rossada és aquell moment de... S'ha acabat el ball del Sant Crist, tots som Salomó, i amb aquest arròs ens tornem a relligar tots perquè l'any que ve hi tornarem. I per tant és molt important. Un altre punt important, i que ja quasi bé acabo perquè m'allargo molt, és, per mi, és que no només es mira el melic a Salomó i surt de Salomó i diu, home, això, si a Salomó teníem un Sant Crist, una imatge probablement de Bonifàs, oi? Una imatge més que important, doncs tenim un Sant Crist miracler. Què passa a la resta del país? N'hi ha de Sant Cristos com el de Salomó i resulta ser que n'inventaria una pila. Sant Crist, el nostre, no el d'aquí, el tenim aquí al costat, Sant Crist de la Pant. Per tant, ara és Quaresma, està visitable, podem fer-ho, abans el podreu admirar. També, doncs, el Sant Crist de Piera, el Sant Crist de Balaguer, i anar sumant, i resulta ser que en el país hi ha una tradició que teniu a Salomó d'una imatge que es repeteix d'alguna manera o d'una altra en altres punts del país i probablement no, segur, per mi això té un interès especial. Ahir parlant amb Antoni, jo li deia, però és que clar, és que vosaltres potser no us doneu compte, no? Però vosaltres formeu part d'una cosa que en aquests moments, a nivell de país, és molt potent, que són aquestes representacions geogràfiques, assumpcionistes, de temes com, per exemple, podríem parlar el misteri de la Selva del Camp, que el tenim molt proper, en aquest cas un drama assumpcionista també amb arrels a darrere, però també hi ha propostes noves, no? Aquí mateix, a 300 metres, tenim Eulàlia, que celebrem per Santa Eulàlia, en aquest cas en dansa, però tenim el retaule de Sant Josep Oriol, que en aquest cas sí que retaule de Sant Josep Oriol i el Ball del Sant Crist de Salomó i el Misteri de la Selva, tot i sent totalment diferents, tenen un denominador comú que és el treball comunitari, per dir-ho d'alguna manera, aquesta obsessió que tinc jo comunitària de que les coses s'han de fer des de baix, no? I per tant, podríem parlar del retaule de Sant Armengol, del retaule de Santa Tecla, és a dir, en aquests moments, segle XXI, on aparentment ho hem perdut tot, resulta ser que probablement no hem perdut res, o hi ha qui s'entesta a mantenir viu unes formes culturals, també religioses, vives i exposar-les cada any en les seves programacions. I per tant, el Ball del Sant Crist de Salomó formaria part,
me n'he deixat moltes, de representacions d'aquest tipus. Si agafem Crucis Vivents, que també estarien una miqueta en línia d'aquestes, o com es diu, passions, però no passions a l'estil d'Esparreguera o d'Olesa, sinó passions vives com, per exemple, doncs, la de Villar als Arcs. És a dir, tenim un patrimoni. O parlàvem també de les danses de la mort com un element teatral popular que el posem al carrer. És a dir, tenim un patrimoni que no ens l'acabem i vosaltres formeu part d'aquest patrimoni. I l'Antoni Virgili el que ha fet és recollir-ho en aquest llibre, El ball del Sant Crist de Salomó, que sobretot d'aquí no em quedaré amb les tres pàgines de l'arròs, que he de dir que a mi m'han semblat molt interessants, però sí que em queda un missatge, que el ball del Sant Crist de Salomó fa poble, i aquesta és la força del ball del Sant Crist de Salomó, i que aquí l'Antoni això ho ha sabut reflectir, jo diria que perfecte, impecable. Jo aquí acabo. Sí? Acabo aquí jo, Això ja... Mira l'arròs. Escolta, jo crec que li toca a l'Antoni, no?, que ens expliqui tot aquest procés que hem preparat. Sí, se sent això? Sí, que se sent. Molt bé. De fet, em penso que l'altre ja ho he sintetitzat. En bona part el contingut del llibre jo no... El que faré, en primer lloc, i pràcticament de manera exclusiva, com a diu, és agrair. Perquè sí que és veritat que em va representar recollir el material, ordenar-lo, esquematitzar-lo i després fer el procés de redacció, buscar les fotografies, però bueno, això és una cosa que a mi també ja. Jo ho vaig fer en primer lloc perquè m'agrada. La veritat és aquesta i no és la primera vegada que em poso a escriure, per tant no em resulta massa complex fer això, no? Per tant, el que voldria és agrair a tota aquella gent, en primer lloc, que han fet possible mantenir aquesta tradició, el manteniment del mite, no? I de fet, doncs, poder-lo reflectir amb una representació que nosaltres ja en vam parlar, que la deixa de ser una etiqueta que se li va posar en aquell congrés de Tarragona de l'any 91, si no recordo malament. Per tant, agrair a tota aquesta gent que van ser els pioners. Penseu que enguany, que és 2025, fa 100 anys que es va fer la representació del 1925, de la qual tenim els testimonis orals més antics. En aquests moments, de tota aquella gent que ens van donar informació d'aquella representació d'aquell any, ja no n'hi ha cap de viu. Estem recordant doncs, gent que esclar, llavors en aquella època doncs, ja tenien una noció, diguem-ne, del que estaven veient i per tant hi tenien records d'allò. I en aquests moments, clar, tots són tots morts. No? Fins i tot, encara amb el Josep Fort, que és aquí, i l'àvia de l'Eloi, que també ha entrat aquí, ens van donar uns textos del paper que representaven aquell any, manuscrits, evidentment, i en castellà. Bé, total, que això, quan parlem de centenaris, home, dius la cosa que comença a fer patxoca. Però esclar, el que és el ball pròpiament, el ball, és del 1843, que sapiguem els primers textos escrits que hem localitzat i entenem que havia de ser per allí, quan va començar aquesta aventura, 1843, perquè tenim, si no recordo malament, tres versions diferents del conjunt de l'obra d'aquell any 1843. Però bé, en tot cas, després hi tornarem. Això dels agraïments que deia. Agrair, per tant, aquests pioners que han fet possible el manteniment de la tradició. En segon lloc, agrair els que van col·laborar en aquest llibre,
De fet, la llista està posada per escrit, per tant, tampoc ara aquí cal que entrem en detalls. A l'altre us acull aquí per fer aquesta presentació. El Jan, perquè va fer el pròleg, quan li vaig dir va estar encantadíssim, no?, de poder col·laborar. Amb el Ramon, perquè va fer l'epíleg. Bé, en conjunt, doncs, tota aquella gent, el Pilar amb les fotografies, l'Ester Bienvenido amb més fotografies, el Josep Maria Calull amb la portada que fins ara heu vist. Aquesta portada és del Josep Maria Calull, que va fer una feina extraordinària. Bé, doncs, agrair a tothom, agrair a ells, agrair als que van fer possible el finançament. Això és molt important, importantíssim. Vaja, sense finançament no hi ha llibre, per molt que, bueno, sí, podria quedar un manuscrit, allà un calaix, però si no hi ha calés, hi ha la Diputació, la Generalitat, l'Ajuntament de Salomó, el Gremi de Revenedors ens va col·laborar també, etc. No em voldria deixar ningú. Bé, dit això, evidentment també agrair avui que hi hagi aquesta sala aquí tan plena. Fa boig això, que sí. Bé, jo havia preparat, per si de cas, no? Havia preparat aquest PowerPoint i no ho farem anar, No, perquè totes aquestes fotografies estan tretes justament d'aquí, per tant tampoc no té massa sentit, no? Però bé, en tot cas, segons què digui, potser sí que anirem a parar amb algunes, que n'hi ha un munt. Llavors, clar, si ara hem de fer un resum d'això, a la mitja part del Barça que juga després encara estarem aquí, i suposo que això no convé. Bé, quan jo tenia molt clar l'esquema del llibre, això ho vaig tenir clar des del primer moment. En primer lloc, la necessitat de fer-lo, i en segon lloc, l'esquema i el contingut. Pràcticament no va variar gens de la idea que ja tenia en el moment de començar. Tot i que, evidentment, sempre hi ha petits canvis, no?, a mesura que vas avançant i que et vas trobant en situacions, perquè al cap i a la fi no hauria de ser una petita recerca, això també, no? Allà on hi ha més feina potser és d'organitzar tota aquesta informació. Llavors, el que sí que tenia clar, ja us dic, bàsicament són 3 grans blocs. El bloc central del llibre, i començo pel mig, és el Ball del Sant Crist, com a tal, com a representació. Una representació que data de mitjan segle XIX, com dèiem. Però que això afona les arrels molt més enrere, perquè és el producte d'una llarguíssima tradició. Una tradició que ens n'anem a mitjan segle XVI, quan, a través dels documents històrics, doncs, podem situar d'una manera bastant fefaent l'arribada d'aquest Sant Crist a Salomó i el vincle amb una persona o amb un llinatge, amb els membres d'un llinatge, que era el llinatge dels Nin, que feia poc havien arribat com a cavalers, havien arribat al poble a casar-se amb una pubilla. Ja venien d'una casa potent del Vendrell, es van establir, evidentment aquests matrimonis normalment sempre acostumaven a buscar-se en semblants condicions, és a dir, que si aquell llinatge nin que ve del Vendrell ja són una gent hisendada i potent, no es casaran amb qualsevol, sinó que la pubilla amb la qual es casen doncs, ja eren també dels terratinents més rellevants del poble. Bé, sigui com sigui, hi ha una relació entre aquest nin i l'arribada del Sant Crist, un Sant Crist que el tenim molt ben documentat a través de textos escrits que es conserven bàsicament a l'arxiu diocesà de Barcelona. Per desgràcia, els arxius
locals, l'arxiu parroquial es va cremar l'any 1936, no en queda ni rastre, allí segurament hauríem trobat molt de material, però bé, com que no hi és, doncs hem d'anar a buscar la informació en un altre cantó. Per tant, històricament això ho tenim ben situat. Evidentment que aquí hi ha molta llegenda, hi ha coses que no les acabarem d'aclarir mai del tot, no? Crec, modestament, crec que no acabar de perfilar-ho del tot no ens en sortirem. Però vaja, cada vegada tenim més dades, no? I, per tant, això genera, l'arribada d'aquest Crist genera una devoció fortíssima entre la gent del poble, però no només del poble, sinó que s'escampa a nivell de comarca i fins i tot més enllà de la pròpia comarca. I no parlo ara de les comarques administratives modernes, en el sentit de comarca geogràficament força més ampli, no? I sobretot cap a la gent de mar. I justament això va generar que aquesta devoció des de fora, moltes romeries, pelegrinatges, i quan arribaven a la capella del Sant Crist, molts hi deixaven els seus noms. Aquí al llibre he fet un recull de noms que hem trobat que estan incisos, que estan gravats a la paret. Doncs hi posaven el nom i fins i tot les dates. I en un cas hi trobem aquesta figura que és extraordinària, no? És aquest barco que teniu aquí, que no fa més que posar en relleu la importància que tenia pels mariners de tota aquella contrada, el que ells consideraven que era la protecció que els donava el Crist de Salomó. Bé, això genera tota una tradició oral que es transmet de generació en generació. Arriba un moment que això es plasma literàriament i es plasma en el que coneixem com els goigs del Sant Crist. Aquí teniu una estampa del que es considera que podria ser l'exemplar més antic o un dels més antics del Ball del Sant Crist, que data de mitjan segle XVIII. No hi ha data, però sí que va estar datat per un gran especialista com era el Salvador Torrell de Reus, que era un especialista en la identificació dels goigs. Aquesta tradició, que ara ja té un sentit literari, doncs va una passa més enllà en el moment en què es concreta en un text per ser representat. I llavors això ja, marca sol, no? En el llibre què és el que he fet? Doncs és recollir tota aquesta tradició, donar-li ordre, ordenar-ho d'una manera que sigui entenedora i clara, després parlar ja del que és el Ball del Sant Crist i sobretot el que representa el gran canvi, el que jo li dic la revolució de l'any 1972 a partir de les directrius de l'Institut del Teatre que es van abocar en tot això. Quin avantatge he tingut en aquest sentit? Doncs que jo tot això ho vaig viure en primera persona i ho tinc molt gravat, perquè ho vaig viure no només en primera persona, sinó molt activament. Evidentment aquí hi ha persones a les quals he hagut de recórrer per refrescar-me coses, no? I el Jordi allà que se'n va fer un tip, encara ara se'n fa un tip, de treballar-hi, de dedicar-hi hores i vinga. Però clar, jo anava, tot això ho tenia bastant fresc, no? I recordo que va haver un rebombori que no us ho podeu ni imaginar el dia que es va dir que el Ball del Sant Crist havia de fer l'església, perquè la idea era que com que s'estrenava el local del casal salamonenc, el casal havia de ser el lloc on havien de tenir lloc les representacions. Clar, venen aquests de Barcelona, el Iago Pericot i el Fabià Puigcerver, i diu, no, això ho ha de fer l'església, i aquí es compra, és a dir, els que en aquell moment
eren els principals gestors de tornar a representar el Ball del Sant Crist. Diuen, doncs, cap a l'església. Bueno, no us podeu imaginar allò, el daltabaix que va suposar, no recordo en casa, que no portaven cabrets al damunt que indescriptible. Això ho explico una mica, Això ho explico una mica, perquè ja us dic que ho he viure. A més, a mi, si una cosa no m'agrada, ni m'ha agradat mai, ni m'agradarà mai, és ballar. I clar, jo no estava per ballar, no vaig a jo col·laboraré amb el que convingui, actuant el que sigui. I vaig fer d'actor, amb 14 o 15 anys, jo vaig tenir un paper d'actor molt modest, però com tots els papers del Ball del Sant Crist, quasi tots són petits, menys 2 o 3. Ara, esclar, un paper petit tampoc no pot fallar, perquè si no se'n van tot a l'aire, no? Evidentment. Per tant, doncs, vaig contribuir en aquell any 72 i els anys següents doncs, també actuant i després ja em van donar un altre paper que era més darrere l'escena. Però tot això ho he viscut sempre molt en primera persona. Llavors, per mi va ser relativament fàcil de poder ordenar tota aquesta informació. I en acabat, també una cosa que em va semblar convenient és que al llarg de tots aquests anys el Ball del Sant Crist ha generat, això ja s'ha dit, però ha generat moltíssima activitat i molt variada de tipus cultural, que sigui conferències, fins i tot congressos, perquè hi havia un aniversari, doncs, un dia amb el Joan Boronat, que va ser una de les ànimes, malauradament ens va deixar massa aviat, juntament amb altres, com l'Enric, Reverter, molts, d'aquesta gent que hi van posar l'ànima en el Ball del Sant Crist. Bé, doncs, se li va acudir un dia i dir, escolta'm, és el centenari, fixeu-vos que se li va arribar a acudir amb el Joan, diu, van llegir una nota de premsa que deia que l'any 1901 hi havia hagut una representació i que des de Barcelona s'havia arribat a fer un tren especial per poder venir a Salomó a veure les representacions del ball l'any 1901 i que a l'estació de tren es van recollir més de 200 no sé quants bitllets de la gent els va llançar en terra, no? Diguem. I clar, ve el 2001 i se li ha acut amb el Joan a dir, escolta'm, hem d'intentar fer un tren especial des de Barcelona fins a Salomó. Ves en qui se li pot acudir una idea d'aquesta, no? Doncs se'n va sortir, va tocar cel i terra, que el llibre s'explica, no?, com va anar això. I, bueno, doncs a les 6 del matí sortia un autocar de Salomó perquè a les 8 del matí de Barcelona sortia un tren especial que tenia sortida de Sants i arribava a l'estació de Salomó. Vull dir, clar, coses d'aquestes, no? Com el dia que se li ha acut de convidar el pare Abat de Montserrat i li diu, pare Abat, dinant, jo era allà, estava present, diu, escolta, diu, què li sembla si venim aquí al Ball del Sant Crist a la Basílica de Montserrat? Jo penso, diu, parlem-ne, amb aquell to, no? Parlem-ne. Doncs, i tant com ne vam parlar, doncs que mireu tot el personal aquí. Bé, per tant, una mica aquesta és la idea d'aquestes 3 parts del llibre. Una cosa, el que és la tradició, és a dir, les arrels del Ball del Sant Crist, el Ball del Sant Crist pròpiament i tot allò que genera el Ball del Sant Crist. Aquesta era la meva idea. A més, el llibre es va publicar l'any 24, però ja feia temps que ho remenàvem, que ho dèiem, i llavors encara estàvem actiu, i em va anar la mar de bé just en el moment en què em jubilo, doncs que llavors ja vaig fer tota una tirada, no?, per redactar-lo. Ho van publicar l'any 24, però de fet, fixeu-vos que el títol posa fins al 22, no? Posa? Sí.
del 1843 al 2022, perquè el 2022 feia 50 anys que fèiem el ball a l'església. Justament era per això. I només per acabar, dir que en qualsevol mena de recerca, del tipus que sigui, et vas trobant coses que dius, ara això no ho puc resoldre. Això és una altra cosa, no? I per tant, sí que deixaré escrit que aquest és un tema que si estirem del fil, potser un altre dia algú agafarà el guant, agafarà el relleu i desenvoluparà aquesta idea. Per exemple, disposem d'una desena llarga de textos manuscrits entre mitjan segle XIX fins a principis del segle XX. Jo crec que valdria la pena, però dic manuscrits. Bueno, el del 39. El del 39, sí, mecanografiat, sí, va. Però dic que jo crec que un estudi filològic, un estudi ben fet, jo no tinc competències per fer això, evidentment, a mi no se m'acudirà mai de fer-ho, però sí que hi ha persones que ho podrien fer. Alguna vegada amb el Pep Folk n'hem parlat d'això, no? Que seria molt interessant de poder fer una bona recerca des d'aquest punt de vista. Jo crec que seria molt interessant. I tenim textos en català i en castellà. Per tant, a vegades llegint els textos castellans ja per començar fan bastanta gràcia, perquè veuríeu com ho tradueixen els girs que fan servir, el vocabulari, etc. Que veus que estaran absolutament forçats, però justament per això té aquest interès. I altres aspectes. Si veiéssiu els reculls de premsa que hi ha a l'arxiu, que hi ha dipositats a l'arxiu del Vall de Sant Crist, és impressionant la quantitat de literatura que ha generat això. Tant a nivell de reportatges que s'han fet com a nivell senzillament de donar notícies. En el llibre el que sí que he fet, clar, això no ho podia tractar, perquè si no això hauria tingut 4 vegades més de volum i no es tractava d'això. Però sí que el que sí que he reproduït és l'interès mostrat per la televisió, pels diversos canals de televisió que han tingut, en el seu moment que van venir, que van fent registraments totals, parcials, etc., en forma de reportatges, en forma de notícies. Hi ha una relació de tot plegat. I bé, res més, només que moltes gràcies per venir. El llibre, qui no el tingui i el vulgui comprar, més que res, ens ajudarà una mica, perquè el tema del finançament d'aquestes activitats, sort tenim, els que es dediqueu a la cultura popular ja ho sabeu, que si no és pel voluntariat això no surt ni en rodes, i per tant tota ajuda serà benvinguda. I convidar-vos, jo voldria acabar aquesta intervenció de convidar-vos a venir a veure el Sant Crist, que jo crec que el gaudireu. La gent no s'ho espera quan surt d'allí. No sé si és que... No sé què es pensen quan, a partir del nom Vall del Sant Crist, no? Alguna vegada diu, tu ets d'aquell poble que feu un ball al Sant Crist? Dic, home, tant com això, no? Fa molts miracles, però aquest per ara encara no l'ha tirat endavant. O sigui que, res, molt content de ser aquí i agrair moltíssim al Xavier Condomí les facilitats que ens ha donat per poder fer aquesta presentació. Jo crec que, fixeu-vos que estem parlant del dia 27 de març, això tampoc no és cap casualitat. Si a mi haguessin fet l'oferiment de venir a presentar aquest llibre el 4 de juliol per posar una data, hauria dit que no venia, però quan estem a prop del maig això ens interessa. Per què? Això és una alta veu i el que volem és que ens vingui la gent, no? És a dir, que aquest no deixa de ser un acte més de difusió per tal d'atreure el màxim de públic, si això circula per les xarxes i tot plegat, ara que això és tan important, que és vital, doncs endavant. Moltes gràcies a tothom.
i la passió que s'agraeix, Antoni, ens agraeix per aquest llegat que ens deixes, aquest coneixement, que a molts ho refermarà amb els vostres coneixements i els aprofundirà i a nosaltres ens obrirà altres perspectives. Vull agrair al Raimon també com ens ha explicat aquest treball des del rigor i la perspectiva comunitària, aquesta meditació que sempre, aquesta, diguéssim, reflexió que ens fa l'Amadeu sempre sobre el fet comunitari, molt important, evidentment, si no, tampoc avui tindríem aquesta sana que fa tant de goig de veure-vos aquí. Per tant, aquí el mèrit tot és de l'Antoni i tot és de Salomó. Així doncs, com ha dit l'Antoni, aquí fora em sembla que hi ha uns llibres. Us convido a que torneu a visitar la Casa dels Entremesos amb més activitats que fem i que pugueu conèixer millor la cultura popular de Barcelona. Moltes gràcies.